calia al barri, doncs, per deixar clar que el barri segueix especulant i segueix anant a les necessitats de molta gent jove, doncs, per tenir vivenda i per seguir tenint espais on fer les seves activitats. La diferència principal és que un centre cívic ofereix productes fets, o sigui, ofereix què és el que li vol donar als joves. En canvi, un centre social autogestionat no ofereix res, sinó que ofereix l'espai, no? I qui vulgui fer qualsevol activitat utilitza aquest espai per fer-la, no? No molestando, estupendo eso. Porque una casa que esté vacía no tiene por qué estar. Esos chavales no molestan a nadie. Ellos la pintan, la preparan y están juntos. Eso es bueno, ahora. No se le puede permitir. O sea, que por la mañana, a medio bocadillo, tira a la calle, viene en raza. Lo otro yo no lo veo mal. Hombre, un edificio que está allí, esos chavales no hacen. No haciéndole mal a nadie, es curioso porque hablan de sus cosas. Puede tener un ideal, una opinión de las que tú quieras tener. Suposo que sabeu que durant dissabte al matí aquí la gent va estar treballant, es va fer un dinar popular on hi van haver 40 persones o així, fent macarrons, menjant, i aleshores va arribar un senyor dient que era el cap de seguretat de transports metropolitans i deia que si no marxàvem, doncs posava una denúncia. Aleshores es va dir que no es marxava, i hores més tard arribava un arquitecte i un aparellador dels bombers dient que volien entrar perquè al·legaven que la casa estava en runes i que per tant era perillós que fóssim aquí. Pues la torre està en ruïnes i està declarat perillosa, ruïnosa, i estem traient això perquè no hi hagi tant de perill. Jo no sé què refereixes com a moviment, però sí que penso que la gent, quan es decideix a ocupar, una mica el que es proposa és dir que el que no és ara, no és nou, no, doncs a dir que a cadascú tinc una mica el que necessita. I una mica, doncs, el que es planteja és dir, doncs, del que hi ha, una mica, poder-se'n aprofitar. Em sembla que no és senzillament més que una cosa de sentit comú. Una mica jo passo o una mica embufa el tema legal o el tema dels jutges, de la política o de l'economia, perquè senzillament a mi em preval el sentit comú. Si hi ha una cosa buida, una casa buida i a mi em fa falta, doncs jo l'utilitzo. Els veïns estan força contents perquè han vist la casa abandonada molt de temps, llavors també s'han donat compte de que, clar, o sigui, aquest barri, no, com si diguessis, no és com viure a l'Eixample, no? És un barri més petit, la gent està molt més unida, no? I veuen que aquesta casa està molt feta a pols, no? En molt mal estat, i que a cop i volta en 2 setmanes s'ha pintat la façana, veu un munt de gent aquí, que la casa té una altra alegria, vull dir, que s'estan fent coses per ella, que no és que haguem entrat a destruir una casa, no? Sinó que al contrari, li estem donant ús quan no en tenia, no? Bé, per mi no em fa cap mal, jo estic contenta perquè sembla que estiguem més, no? No sé, és que no sé com dir-t'ho, perquè jo veig que fan bé, no fan mal, al contrari, una queixa molt. Ara la llàstima que em fa por, que està treballant com a negres i després que es fiquin. Jo penso que amb això del veïnat és un tema una mica peliagut, que una mica és complicat que jo te'n parli, perquè em sembla que el tema dels mitjans de comunicació han manipulat i tenen a les seves mans una mica, doncs, aquest tema, no? Jo penso que l'estereotip de l'ocupa, de la manera com vesteix, de la manera com es diverteix, de la manera com consumeix, de la manera com... Em sembla que ha estat com a massa estereotipat pels mitjans de comunicació. Es va aconseguir que hi hagués 2 vegades llum, almenys a una part de la casa, però els senyors de FECSA a les 10 del matí van venir a 2 matins a tallar l'aigua, és a dir, que ja és el segon cop que l'han tallat. No sé, i és el que us deia una mica, que aviam qui es cansa primer, ells o nosaltres. Nosaltres treballem per lo mateix que lluita l'associació de veïns, el que passa que des d'un altre punt de vista, més lliure, més autogestionat i més autònom. És la llibertat de no tindre que dependre, o sigui, el preu del silenci que no existeix aquí. O sigui, l'associació de veïns o qui sigui, en el primer moment que reps diners de l'administració, ja l'administració et coacciona, ja et diu, has cobrat diners, no pots fer aquestes coses, tens que fer aquestes. A mi em sembla que les pors que nosaltres podem tenir, em sembla que són evidents i són naturals, i em sembla que
no sé, serà que es troba gens, doncs que el fet de que d'entrar en un lloc, de netejar-ho, de fer il·lusions, de relacionar-te amb la gent, de crear expectatives, i el fet de tenir la por de que una gent, uns senyors que van de blau, i també hi ha senyores, que van de blau, que van amb un casc, que van amb armes que maten, i que van amb furgonetes i sirenes, doncs amb la raó de la força, vinguin, ens treguin de mala manera, i vaja, em sembla que aquesta és una mica la por que tenim, em sembla que és una por natural i evident, que no es pot amagar, por que a vegades es tradueix amb angoixa, amb nervis, amb tensions, i que em sembla que és molt natural i comprensible. La por que dius que pugui tenir ells, no deies? O no sé com ho deies. Doncs em sembla que és una por que... Jo penso que és una por que a la llarga és més pura, no? Perquè bueno, la por que puguem tenir nosaltres és una por física. Però la por que puguin tenir ells és una por que... És una por que d'alguna manera tinguin a que es pugui demostrar que hi hagi alternatives i que hi hagi alternatives i que es qüestioni sobretot un dels principis sagrats com és el principi de la propietat privada. Avui hi ha una festa perquè portem dues setmanes que hem ocupat, hi ha hagut molta feina una d'aquestes dues setmanes i això no, s'inaugura el centre social, s'inaugura ja una mica el que serà la cafeteria i bueno, pues, la millor forma d'inaugurar-ho és fer una festa d'inauguració, no? Com quan inauguren qualsevol cosa, qualsevol acte. I el nom doncs ve de... perquè just per sota hi passen les vies del metro, la paret annexa són les vies del tren i una mica per l'ambigüitat també, o el doble sentit, de canvies, doncs del verb canviar. Tot i que l'altre dia estava pensant que no és només el verb canviar que pot ser infinitiu, sinó que canvies en sentit molt més directe, no? En que tu pots canviar i que de tu depèn de que les coses puguin canviar, no? Que és a dir, que no és que canviem o que canviïn o que canviaran, sinó que canvies, no? Que només depèn de tu, doncs que això pugui canviar.